El Partit Popular mentia quan deia que donava una beca del 100%, perquè mai fou així. Miren, els alumnes d'educació primària i ESO, infantil, vindria després, se'ls atorgava una beca de 3, el màxim, de 3,94 euros al dia. Però amb l'altra mà regulaven des de Conselleria d'Educació i fins a l'última resolució del DASA de juny del 2015, regulaven el preu del menjador en 4,25 euros al dia. És a dir, el copago era de 31 cèntims diaris a xiquets i xiquetes que passaven l'any en menys de 393 euros. I a infants que tenien aproximadament un euro per a sobreviure al dia, se'ls demanava un copago de 31 cèntims per poder gaudir d'una beca que el PP anunciava com a gratuïta, com a cobertura del 100%, com a íntegra. Això, insistisc, això és fam. I no sóc jo qui ho diu. Ho diuen els informes, ho diu UNICEF, ho diu Europa, i ho sap i ho pateix la societat.